Alguns han matinat per començar la marxa des del seu inici a Tarragona. D'altres, com els avis i àvies per la llibertat de Reus, s'han desplaçat amb transport fins al primer punt d'avituallament situat a Torredembarra. El col·lectiu reusenc no ha volgut faltar a la cita, malgrat que el recorregut a peu no els és fàcil. És per això que els impulsors de la taca d'oli han caminat des d'aquest punt de trobada fins a Sant Vicenç de Calders, tot plegat per demanar el que ja fa 2 anys que porten reivindicant dia rere dia a la plaça Mercadal de Reus. Hem trobat 55 avis de Reus, com han omplert tot un autobús, i hem pres la marxa doncs, amb molta esperança i molta força. I esperem poder continuar, perquè tots som grans. I nosaltres arribarem fins a Sant Vicenç de Calders. Però ja fa molt de temps que els avis de Reus, ja fa més de 2 anys que ens trobem, però penses, bueno, doncs aquesta és una altra petita cosa que podem fer i que és una miqueta més d'allò de la llavor que és la que portem nosaltres, de que ens volen enterrar i no poden. Vinc de Tarragona, i portem des de 8:15 del matí fins a ara, que vam d'arribar. Volem reivindicar que el fet de que hagin posat a la presó els nostres representants és una qüestió, vaja, de dignitat. Torredembarra és el punt on s'han adherit a la iniciativa centenars de persones i Junts han seguit el pas, direcció al Vendrell per continuar fins a Vilafranca del Penedès, punt final del tram d'avui de la marxa per la llibertat a Tarragona. Entre càntics diversos per reclamar la llibertat dels presos polítics, milers de persones han enfilat la Nacional 340 en una de les columnes de les marxes organitzades per Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana. Hi ha una immensa majoria de ciutadania d'aquest país que diu que no, que ja n'hi ha prou, que no es poden vulnerar els drets fonamentals, que si ens condemnen els drets sortirem al carrer i farem el que faci falta, ho estem demostrant, ho seguirem demostrant sempre. Ho fem pels presos polítics, pels exiliats, però sobretot ho fem per tots nosaltres, no? Perquè ens mereixem poder viure en un país on no passin aquestes coses, on no es criminalitzi un moviment pacífic com és l'independentisme. Sempre hem actuat d'aquesta forma pacífica, no violenta, ho seguirem fent sempre i, per tant, no acceptem lliçons absolutament de ningú. Tarragona s'ha sumat a Girona, Vic, Berga i Tàrrega, punts d'inici de les 4 columnes que formen part de les marxes per la llibertat. Està previst que els tarragonins arribin fins a Martorell aquest dijous i ja divendres es trobaran amb els caminants de Tàrrega per arribar plegats a Barcelona.